Jo em quedo a casa. No fa gaire, el planeta Terra, on hi vivim totes i tots, va rebre una visita inesperada. Aparegué de sobte un virus amb una corona al cap. Això sí, era lleig i arrugat. Feia uns salts gegants i només volia fer-se gran i perillós. De la Xina cap a Itàlia, d'Itàlia cap a Espanya, Catalunya, Hondures, i així salta que salta. Tot el món estava espantat. D'on havia sortit aquell amb la corona al cap? I què volia amb tant de salt? Les polítiques i els polítics del país, per poder destruir el virus, van demanar ajuda a les persones que més en saben. Sabeu qui són? És clar, porten bata blanca. Les científiques i els científics, juntament amb els professionals sanitaris, varen tenir una brillant idea i ho comunicaren immediatament. Tenim la solució, però hem de treballar de manera conjunta. Ens hem de rentar les mans moltes vegades, tossir a la part interna del braç, mantenir la distància amb les persones i ens hem de quedar a casa. Ens hem de quedar a casa? Tothom se sorprengué molt. Exacte, a casa, van afirmar amb les bates blanques posades. Així que amb un sonat megàfon van avisar a totes les xiquetes i xiquets i a tota la ciutadania. Tothom sabia que per uns dies havien de romandre a casa seva. Les xiquetes i xiquets podien escoltar música, mirar la televisió, llegir, utilitzar l'ordinador, pintar, jugar a jocs. Feia molt poc havien passat els Reis Mags d'Orient i havien deixat joguines. Era moment d'aprofitar. Alguna estoneta també calia estudiar. I si alguna xiqueta de gran vol ser científica i destruir virus? I si algun nen vol ser infermer i cuidar les persones malaltes? Jo vull ser... És clar, calia estudiar. El virus amb la corona al cap, lleig i arrugat, va anar passejant per tots els carrers, pobles, ciutats, països, continents, però no hi havia ningú. No podia fer salts i cada cop es feia més i més petit. Tan petit que amb uns pocs dies i amb un sol bufit es va quedar escarransit. Fins i tot va perdre la corona. Quina cosa més fàcil, oi? I és que a qui no li agrada estar a casa seva? Jo em quedo a casa.